El Centre d'Informació per a Treballadors Estrangers, el CITE de Comissions Obreres, ha atès entre gener i juny 665 consultes. Són un 40% més respecte a l'any 2020. Així ho mostren les dades recollides a les oficines del CITE de Granollers i Canovelles en un informe que Comissions Obreres elabora semestralment i que permet analitzar la situació de les persones immigrants a la comarca. Unes dades que confirmen la tendència ascendent del nombre d'usuaris, visites i consultes que ofereix el servei, passant de 194 consultes el 2009 a 384 en els darrers 6 mesos. Bàsicament i majoritàriament tot el que són renovacions d'autoritzacions tant de treball com de residència i arrelament social pues, copen la majoria de les consultes, no? Prop del 48% de les persones que han visitat el CITE de Granollers entre gener i juny d'aquest any no tenien regularitzada la seva situació, una xifra que a Canovelles arriba fins al 89%. Des del sindicat reivindiquen la necessitat de reformar la llei d'estrangeria. Vull dir, es necessita un any continuat de jornada completa, amb la qual l'accés a la regularització d'aquesta situació és molt complicada. Les persones que s'han dirigit aquest any al CITE amb situació de treball irregular es dediquen majoritàriament a l'àmbit de les cures i del treball de la llar, una situació que s'ha accentuat en temps de pandèmia. Ens trobem que són persones que moltes vegades fins i tot estan internes a les llars i no poden iniciar els seus processos de regulació per por a ser acomiadades, és a dir, perquè no els hi deixen sortir a renovar papers, no els hi deixen sortir a venir aquí, perquè estan cuidant d'una persona gran o per alguna cosa d'aquestes característiques. Davant d'aquesta situació, Comissions Obreres ha posat en marxa un curs sobre drets laborals per a treballadors i treballadores de la llar, un sector fortament feminitzat.